Un cop al mes, el col·lectiu Adona't de Cardedeu oferirà un cafè tertulià obert a tota la gent que s'hi vulgui sumar. Per començar aquest cicle, van decidir fer la primera tertúlia sobre la violència de gènere. Abans de començar, van presentar-se els participants i ja per trencar el gel, es van centrar en un text que tractava sobre el maltractament de les dones. En base a aquest text, anaven llegint els diferents punts que el formaven i entre els participants de la tertúlia donaven la seva opinió i es formulaven preguntes entre ells mateixos per respondre al mateix moment. Quan parlen de violència de gènere, no només es refereixen a la violència física que et deixa blaus al cos, sinó que també parlen de la violència psicològica, que moltes vegades deixa més seqüeles a la persona. I que, per desgràcia, quan ho veiem a la tele, doncs, ho llegim en els diaris, és perquè ja no s'hi pot fer res, perquè normalment és perquè s'ha matat a una dona i es passa tard. A més, per commemorar el 25N van donar uns adhesius i un text explicant per què servien. Aquests adhesius eren perquè la gent anés a les eleccions amb ells, ja que manifesten que posar les eleccions al mateix dia també és un acte d'agressió a les persones que han patit maltractaments, ja que fan invisible la diada.